que jo no tinc res de què amagar-me. Vull dir, m'ha costat molt comprendre que el que jo tenia no era un vici, era una malaltia. És una malaltia. I un cop ja ho he tingut això clar, endavant, que m'ha costat molt, perquè soc de la vella escola que no eres un alcohòlic, no era una malaltia, eres una borratxa. El cas arriba perquè, jo ja ho havia provat diverses vegades, deixar l'alcohol, i no, jo sola no podia. Llavors em van parlar d'això, de fer aquest tractament. Primer va ser parlant amb les meves filles i tot això. Ja vaig fer un primer intent i no em va servir. No em va servir perquè jo ho feia pels altres, per les meves filles. I després, ja va arribar un punt que vaig pensar o intentes de debò i ho deixes, busques l'ajuda que has de buscar o senzillament ho dones per perdut. I jo ja no tenia vida, jo ja era aixecar-me al matí i pensar només en la beguda, ja no era una vida. Que estic millor, realment, em vaig donar compte un dia que la meva parella em portava aquí a Granollers a una de les reunions del grup i estava al cotxe esperant amb un semàfor i vaig pensar, em sento lliure. Jo pensava, mare de Déu, em trobaré en un centre que serà tot de gent, alcohòlics, drogadictes, que trobaràs gent i quan, amb una mica de vergonya, que no em veiessin entrar en un lloc així. I ara dono la vida perquè hi haguessin més centres d'aquests, que haurien d'haver, perquè quan entres i parles amb el grup de persones, fas aquestes reunions de grup, veus que hi ha tantíssima gent com tu i amb problemes pitjors, millors de tot, i que volen sortir d'això i penses, realment penses, com et fa vergonya entrar en un lloc que ajuden a la gent a sortir, a recuperar-se, no a sortir, a recuperar-se, i no et dona vergonya entrar en una botiga i comprar cerveses? L'alcoholisme és que és molt greu, perquè ho tens a tot arreu, costa molt sortir perquè és una cosa que aquesta malaltia t'està cridant a que agafis allò, que no és que et sentis millor. Sents millor físicament perquè el teu cos ho necessita, però no et sents millor, cada cop estàs pitjor. I és una cosa que intentes no agafar-ho, però ho tens a tot arreu. Les meves filles ho han passat molt malament a mi, molt malament. Jo, això que et dic, a mi el cas m'ha tornat la vida.